Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. La tarda de dissabte, a l'Auditori del Centre Cultural i dins dels actes del Nadalem, la Banda Simfònica de Martorell ha realitzat un concert davant d'un públic nombrós. Pel Francisco Palacios, director de la banda, ha estat el seu primer concert nadalenc, que coincideix amb el 25è aniversari de l'orquestra. Sí, bueno, vam fer el concert de la primavera, que va ser abans de l'estiu, que va ser el concert commemoratiu del 25è aniversari, però bueno, estem encara al mateix any i sí, va ser coincidir amb aquest any, sí. Al concert s'han pogut gaudir de diverses obres com la versió de Boig per tu de Sau, Al·leluja de Leonard Cohen o la marxa Martorell del director Josep Mut. Pues farem una barreja d'obres instrumentades o orquestades especialment per a banda, després uns passodobles i unes obres típics de Nadal, com són la marxa Radetzky o el vals número 2 de Shostakovich, que són típiques d'aquestes èpoques. I tot amb un públic entregat. Jo crec que sí, jo perquè he vist si la gent del poble aquí de Martorell és conscient dels concerts de la banda, si venen als concerts i n'hi ha gent que repeteix, o sigui, que venen de sovint i això fa que el treball que fa la banda siga bo i als músics sempre s'agrada que el públic vinga i que agradi també el que fem. Circumstància molt positiva pels músics. En principi la valoració és molt positiva, els músics també estem contents, treballem diferents obres, diferents estils i bueno, en principi tenim objectius i a veure si l'any que ve continuem treballant i aconseguirem aquests objectius. La banda compta amb unes 25 persones de totes les edats. Estudiants que estan estudiant a l'escola de música, als conservatoris, gent universitària i gent que té el seu treball i per jove li agrada la música i ve a la banda. L'acte va comptar la presència de l'alcalde Xavier Fonollosa i els regidors de Cultura Andreu González, Seguretat Ciutadana i Mobilitat Lluís Agarra i de Medi Ambient Albert Fernández. El concert ha conclòs amb una popular marxa Radetzky, la composició de Johann Strauss i, com és costum, el públic la va acompanyar aplaudint al ritme de la marxa.